Bon dia. En el plenari de l'Ajuntament de la Vall d'ahir dimecres se va aprovar per unanimitat de tots els grups municipals eliminar per a l'any que ve la taxa del FEM que paguem els veïns per la replegada del FEM que paguem directament a l'Ajuntament de la Vall. Esquerra Unida van votar a favor d'esta eliminació de la taxa del FEM perquè considerem que ja fa temps que hem arribat a una situació on a més persones i famílies és cada vegada més complicat fer front als impostos i les taxes municipals. I la dificultat que tenen les famílies és conseqüència de les polítiques del Partit Popular, de les polítiques del Partit Popular del govern de Mariano Rajoy, de les polítiques del govern valencià d'Alberto Fabra i de les polítiques del govern municipal d'Òscar Clavell. Unes polítiques que el que han fet és generar cada vegada més parats, cada vegada més retalls en prestacions socials, cada vegada salaris més baixos, cada vegada més dificultats de les famílies per a tindre els ingressos que es permeteixen viure dignament. I junt a això, el Partit Popular ha fet exactament el contrari del que va dir que faria i ha pujat els impostos a les famílies que més dificultats tenen. De fet, en la pujada de l'IRPF, en la pujada de l'IVA, i tot això fa que els veïns cada vegada tinguin més dificultats per a fer front als impostos i les taxes municipals, igual que a tot en general. Per això hem aprovat aquesta proposta d'eliminar la taxa del FEM perquè el Partit Popular se nega a prendre altres mesures per a facilitar que les persones i famílies puguen tindre una vida decent, una vida digna. Ara bé, Esquerra Unida voldríem explicar algunes coses de les que pensem que tots els veïns tenim que ser conscients. En primer lloc, respecte al tema de la taxa del FEM, perquè la realitat és molt distinta a conforme la pinta el Partit Popular. La realitat és que en els anys de govern del Partit Popular, primer en Bonich i després en Clavell, els 6 anys de govern que portem en el Partit Popular, la taxa del FEM ha pujat moltíssim. De fet, els veïns estos anys hem estat pagant el doble de lo que pagàvem anteriorment per la taxa del FEM. Quan Esquerra Unida vam arribar al govern municipal, ens vam trobar en que el que fèiem era replegar el FEM i portar-lo i tirar-lo en garrut, sense més. I vam ficar remei a això. Vam ficar remei com tocava. Vam tancar garrut, vam millorar el servei de recollida de FEM mitjançant l'empresa municipal, vam començar a transportar i FEM, la basura que generàvem al poble de la Vall, a una planta de tractament, per cert, en Alacant, molt lluny d'ací, perquè així en la nostra zona no n'hi havia cap planta de tractament, i a tractar aquesta basura com cal en una planta de tractament. Quan va arribar al govern el Partit Popular va continuar fent el mateix servei, recollir el FEM, portar-lo a una planta de tractament, l'únic que ara, com s'ha construït una planta a prop, ja no la portem a Alacant, la portem més a prop de la Vall, així en la nostra zona, i fer que aquesta basura se tracti en la planta de tractament. Però què va fer el Partit Popular? Privatitzar-ho tot. I com a conseqüència d'això, la tassa de la basura se va duplicar pràcticament. Des que governa el Partit Popular estem pagant el doble de lo que pagàvem anteriorment exactament per el mateix servici. Recollir el FEM, portar-lo a una planta de tractament i tractar-lo. Ara el que fem en aquesta decisió que vam prendre ahir en el ple municipal és eliminar una part de lo que paguem els veïns. Els veïns deixarem de pagar la taxa que estàvem pagant fins ara directament a l'Ajuntament per la recollida del FEM i continuarem pagant l'altra taxa que pagàvem mitjançant la Diputació per al tractament del FEM. Això què significa? Que pràcticament tornarem a pagar el mateix que pagàvem els veïns quan nosaltres estàvem governant, però han passat 6 anys en els que hem estat pagant el doble de lo que antes pagàvem. Però ara pagarem directament els veïns pràcticament el mateix que pagàvem quan estàvem nosaltres en el govern municipal, només per el tractament del FEM. Però a part d'això, la recollida del FEM també n'hi ha que pagar-la. Qui la paga? La pagarem el poble de la Vall, la pagarem mitjançant els pressupostos. Això què significa? Que en la política que fa el Partit Popular, si n'hi ha menys ingressos, això significarà que n'hi haurà més retallades en els serveis que presta l'Ajuntament de la Vall. Perquè en realitat el que el Partit Popular intenta ara amagar és que el seu govern ha significat més impostos, més taxes i pitjors serveis. I si mirem el problema des del punt de vista de la globalitat dels impostos i taxes que paguem a l'Ajuntament, els veïns i veïnes de la Vall, n'hi ha una cosa que és més que evident. Els anys de govern del Partit Popular el que han significat és que cada any els veïns paguem més impostos i més taxes a l'Ajuntament. Sobretot per un fet,
per la constant pujada de l'IBI de la contribució urbana, perquè el Partit Popular sempre s'ha negat a rebaixar el tipus impositiu per el que paguem aquest impost, i cada any, pujada darrere pujada, paguem més els veïns per taxes i per impostos municipals. I aquest és el problema que avui tenim. El govern del Partit Popular ha significat més impostos, més taxes municipals i pitjors serveis. L'únic que passa és que a mesura que se van arribant les eleccions, el Partit Popular necessita dissimular i aparentar que ells baixen els impostos, quan el que han fet en realitat és pujar-los un any darrere d'un altre i cada vegada els veïns paguem més diners per taxes i impostos municipals. I això tots ho sabem perfectament.